Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed, and we're turning the floor into a zoo. We live in a crazy world, caught up in a rat race. Concrete jungle life is sometimes a mad place. It's you and me together, the end of a wild day. Don't keep it all bottled. Bon dia, nens i nenes, Colapia! Sabeu qui som, no? Jo crec que no cal presentacions, però per si en un cas... Soc la reina Carnestoltes. I el mateix rei del Carnaval. Estem aquí perquè hem decidit unes coses molt importants que crec que us poden interessar. Pareu-lo bé l'orella, que això us interessarà. El dia 6 es bloqueja el dia per fer les disfresses. Ja! Nens i nenes, la setmana del 9 al 13 de febrer és la més esbojarrada de l'any. I hem decidit amb la reina que per passar-ho bé, unes coses superxules us farem fer. Escolteu. Dilluns haureu de venir en pijama, rei Carnestoltes. Què et sembla això? Qualsevol pijama de l'avi, del pare, de la mare. Un pijama de dalt a baix en pijamats. El dimarts, un pentinat divertit. Ai, sí, us podeu posar una magdalena al cap, un bolígraf, una cosa ben original. No s'hi val venir pentinat com cada dia. El dimecres, els peus ben bojos. Ah! Poseu-vos a l'esquerra, al dret i el dret a l'esquerra. Vingueu amb el peu aquí a sobre l'espatlla o amb el peu al cap, els peus completament regirats. Però, vigileu que no us fotreu de cap, Clar, dijous podeu venir disfressats del que vulgueu. Superman, Spider-Man, de princeses, de prínceps, de grans, de tot el que vulgueu, però això sí, heu de venir disfressats. I el divendres, un complement tropical. Ai, mira, sabeu què podeu fer? Una pinya, aneu a la fruiteria, compreu una pinya i us la poseu al cap. O un collaret de flors, de 1000 flors. Unes pandilles totes plenes de fruites. Com més tropical sigui, més bé ens ho passarem. Rei, i a la tarda saps què hi ha? La rua. La tarda del divendres 13, hi haurà una rua que no us la podeu perdre. Reina, no badis! Nens, nenes, mestres, docents, que tenim molta feina! Ens veiem aviat a la rua del Carnestoltes! Come on, get on up. We're wild and we can't be tamed, and we're turning the floor into a zoo.